Generalment, totes les persones que tenen Android en el seu mòbil tenen una aplicació que es diu Google Fotos, que automàticament puja en un núvol totes les fotos que aquella persona ha fet amb el seu mòbil. Per accedir al Google Fotos és molt senzill, només hem d'assegurar-nos que hem iniciat sessió en el Google i en aquest menú d'aquí buscarem l'apartat de fotos, que és aquest molinet de colors. Quan s'obre el Google Fotos ens apareixen totes les fotografies que hem fet en el nostre mòbil, amb la càmera del nostre mòbil, i ens apareixen ordenades per data. Com podeu veure, cada grup de fotos té una data dalt i al costat el lloc on s'han fet les fotografies. I, a més, ens presenta una sèrie d'opcions aquí a l'esquerra que anirem veient una per una. Per seleccionar una de les fotos, el que hem de fer és situar-nos a sobre de la foto i veurem que se'ns il·lumina tènue un cercle amb un tic al mig, que és aquest cercle d'aquí, i per seleccionar-la hem de fer un clic en aquest cercle. Un cop la tenim seleccionada, veieu, ens surt a dalt que hem seleccionat una foto i a partir d'ara ja podem seleccionar més d'una foto si volem, ja no cal que ho fem aquí, podem anar-la seleccionant des de qualsevol punt de la fotografia i veieu, se'ns van seleccionant totes les fotografies i se'ns van acumulant aquí. Quan tenim una foto o diverses fotos seleccionades, podem fer diverses coses. Les coses que podem fer ens apareixen a dalt a la dreta i són totes aquestes. La primera, com l'etiqueta ens indica, és que podem compartir aquestes fotografies. Si fem un clic en aquest botó d'aquí, ens apareix a continuació totes les persones que tenim en el nostre mòbil, en la secció de contactes del nostre mòbil. I nosaltres podem seleccionar una d'aquestes persones o podem escriure aquí directament una adreça de correu qualsevol. Un cop hem escrit l'adreça de correu electrònic amb la qual volem compartir les fotos, simplement fem un clic en aquesta adreça i fixeu-vos que aquí ens apareix aquesta pantalleta on abans d'enviar aquestes fotos podem escriure alguna cosa com «Ei, et passo les fotos». Ens apareix aquesta icona d'aquí, que com veieu és una imatge amb un símbol de suma que vol dir afegir més fotos en cas que ens n'haguem oblidat. I finalment aquest botó, que és el botó de l'avió de paper, que significa enviar. Un cop hem escrit el missatge i tenim clar, tenim ben posades les fotos que volem compartir, simplement hem de fer clic en aquest botó d'aquí i aquestes fotos s'hauran enviat. Veieu? Aquí de baix sempre ens surten les notificacions que ens diu què ha passat. 2 fotos ja estan en aquesta conversa, vol dir que amb aquesta adreça d'aquí ja hem convertit aquestes fotografies d'aquí. També tenim més opcions a part de compartir les fotos amb adreces de correu. Les opcions que ens apareixen són, fixeu-vos, també podem compartir aquestes fotos a través del Facebook o a través de Twitter. I també podem crear un enllaç. Fixeu-vos que si fem un clic a crear un enllaç i després en aquest botó d'aquí, ja ens diu aquí que totes les persones que tinguin aquest enllaç podran veure aquestes fotografies i l'enllaç és aquest d'aquí. Aquest el copiem i fixeu-vos què passa si el posem a la barra d'adreces. Doncs el que passa és que ens apareix l'àlbum compartit amb aquestes 3 fotografies que hem seleccionat disponibles per qualsevol persona que hagi escrit aquest enllaç a la seva barra d'adreces. Què més podem fer? A part de compartir aquestes fotografies, també podem afegir-les. El símbol de suma significa afegir. Fixeu-vos a on les podem afegir. En primer lloc, les podem afegir a un àlbum, o sigui, organitzar-les en un àlbum. També les podem afegir en un àlbum compartit, que és el mateix que un àlbum, però és un àlbum que es fa en col·laboració amb d'altres persones. Imagineu-vos, per exemple, que feu un viatge a París amb 3 amics i cadascú fa les seves fotografies pel seu compte amb els seus mòbils. Doncs potser us interessaria crear un àlbum compartit de París on aquestes 3 persones que han fet el viatge hi puguin pujar les seves fotografies i estiguin a l'abast de tots 3 a la vegada. També podem crear una animació, un collage o una pel·lícula petita. De moment començarem explicant com es crea un àlbum. Un cop hem seleccionat aquestes fotografies, fem un clic al símbol de la suma i triem àlbum.
Quan fem clic en aquesta opció, ens dona l'opció d'afegir aquestes fotografies en àlbums que ja hem creat, àlbums que ja tenim fets, o, en tot cas, si creem un àlbum nou, haurem de fer clic en la primera opció d'aquí, de manera que s'inicia un nou àlbum. El primer que ens demana és que afegim un títol en aquest àlbum, ara mateix li posaré Competic, perquè és un àlbum provisional, i a dalt de tot ens surten totes les opcions que podem fer amb aquest àlbum. En primer lloc, quan haguem acabat l'àlbum, de configurar-lo com nosaltres vulguem, aquest botó de fet significa que l'àlbum ja està acabat i per tant ja el tenim, ja no hem de configurar res més. Per contra, podem en aquest botó d'aquí afegir més fotografies si ens en falten. Veieu que és un símbol, és un dibuix d'una fotografia, d'una fotografia amb un símbol de suma. Vol dir que sí, aquí tenim 3 fotos, però si volem afegir més que ens les hem deixat, les podem afegir des d'aquí. També podem afegir text en aquest àlbum a sota dels grups de les fotografies. No podem afegir un text a sota de cada fotografia, però sí ens afegeix text en diverses línies d'aquest àlbum. També podem afegir una ubicació per concretar en quin lloc s'han pres aquestes fotografies, i això ens servirà per organitzar-les més endavant, si volem, a partir de la ubicació on s'han fet les fotografies. Podem escollir una ubicació escrivint el nom de l'ubicació, per exemple, la ciutat on s'han fet, Sant Cugat del Vallès, per exemple, veieu? Per eliminar aquesta ubicació o per editar-la tenim aquestes dues opcions. Aquesta creu serviria per suprimir aquesta ubicació i aquest botó d'aquí, aquest llapis d'aquí, serviria per editar aquesta ubicació. Ara les suprimirem. També tenim l'opció de dir que aquestes fotografies formen part d'un recorregut. Per fer això, aquí a l'apartat d'ubicació seleccionaríem l'opció de mapa i fixeu-vos que aquí podem escriure el recorregut, de quin lloc fins a quin lloc s'ha fet aquest recorregut. Per exemple, de Barcelona a París. Li donem a desa i fixeu-vos que el que ens ha fet és traçar un recorregut a sobre d'un mapa i ens l'ha inclòs a dins d'aquest àlbum com a part de l'àlbum. Tancarem aquesta ubicació i finalment tenim l'opció d'ordenar les fotos per les més antigues primer, les més recents primer o les afegides fa poc. També podem ordenar les fotos nosaltres manualment, podem arrossegar aquestes fotografies entre unes i altres per escollir quin ordre volem que apareguin en aquest àlbum. I finalment aquestes són totes les opcions que podem fer en aquest àlbum i en l'edició d'aquest àlbum, i finalment quan hem acabat d'editar l'àlbum fem un clic a fet per guardar els canvis i ens apareixen unes opcions més. La primera és demanar les fotos. Veieu, és una cistella de la compra i és una cistella de la compra perquè aquesta opció permet dissenyar un llibre en paper amb aquestes fotografies i incloent els textos que nosaltres vulguem i demanar-li a Google que ens l'imprimeixi i ens l'enviï a casa a canvi d'un preu, evidentment. La següent opció, com ja hem vist abans, és afegir fotos. Si falten fotografies en aquest àlbum, les podem afegir a través d'aquest botó. Aquest botó d'aquí, com hem vist abans, serveix per compartir aquest àlbum amb les persones que tenim en la nostra llista de contactes o a través d'un enllaç, o a través de Facebook, o a través de Twitter. Aquí en els 3 puntets ja sabeu que sempre hi ha més opcions disponibles i fixeu-vos quines opcions tenim. En primer lloc, tenim presentació de diapositives. Quan fem un clic en aquest menú, el que farà serà veure ens passarà les 3 fotografies una darrere de l'altra en un cert interval de temps. Això s'utilitza, per exemple, si tenim un àlbum d'un viatge que hem fet i el volem mostrar a la família i projectar-lo. Aleshores el que hauríem de fer és obrir aquest àlbum, com hem fet amb aquest Competic, i fer un clic a presentació de diapositives, de manera que ens aniran passant una a darrere de l'altra amb un interval de 5 segons, si no recordo malament. Veieu? Quines més opcions tenim? Tenim aquí l'opció de baixar-ho tot. Baixar-ho tot significa que el que faríem seria descarregar el contingut d'aquest àlbum, aquestes 3 fotografies, en un arxiu comprimit, en un arxiu zip. Fixeu-vos que quan faig un clic aquí m'he d'esperar una estona
i se'n genera un arxiu zip, un arxiu comprimit amb el nom que jo li vulgui posar, i aquest arxiu zip contindrà aquestes 3 fotografies d'aquest àlbum. Cancel·larem. Tenim més opcions. L'opció d'editar l'àlbums és tornar a la pàgina que surt en primer lloc quan acabes de crear l'àlbum, que és aquesta d'aquí, que és la que us hem explicat abans. Tenim l'opció d'escollir unes opcions més avançades, per exemple, fer aquest àlbum públic, o sigui, crear un enllaç, com hem fet abans, perquè tothom pugui veure el contingut d'aquest àlbum. Aleshores hauríem d'activar aquesta opció d'aquí i fixeu-vos que aleshores ens apareixen diverses coses. L'apartat de col·labora per permetre que altres persones puguin afegir fotos i vídeos en aquest àlbum. Permetre que la gent pugui comentar i posar likes o m'agrades en aquestes fotografies. I disposar d'un enllaç que obtindríem copiant aquest enllaç de manera que el puguem posar en qualsevol lloc i aquest enllaç, com hem fet abans amb les fotografies, pugui ser consultat simplement introduint-lo en la barra de direccions. Veieu? És el mateix que hem aconseguit abans. I a continuació tenim l'apartat de convidar persones, o sigui, persones col·laboradores d'aquest àlbum, persones a les quals els hi permetrem afegir fotografies i vídeos en el mateix àlbum aquest compartit. Tancarem aquestes opcions i fixem-nos quines altres opcions tenim. Tenim l'opció d'establir la portada de l'àlbum per decidir quina d'aquestes 3 fotografies serà la que es veurà com a portada quan veiem aquest àlbum a la llista d'àlbums. També podem amagar l'àlbum perquè sigui un àlbum ocult i no es pugui veure amb tothom i nosaltres podem decidir en quin moment apareix o desapareix, o finalment podem suprimir l'àlbum si no ens interessa. Quan suprimim l'àlbum, les fotografies no se suprimeixen, se suprimeix la unió d'aquestes fotografies, se suprimeix l'àlbum, però les fotografies de dins continuen al seu lloc. Ara suprimirem aquest àlbum perquè no el necessitem i tornarem automàticament a la pàgina inicial del Google Fotos. Fixeu-vos, a la pàgina inicial del Google Fotos ja hem vist que podíem seleccionar les fotografies i fer un munt de coses amb elles. La primera cosa que hem fet és crear un àlbum nou, però teníem altres opcions. Si fem un clic en el símbol de la suma, i a part d'àlbum, que ja hem explicat, tenim l'opció d'àlbum compartit, que és el mateix que hem fet abans, però amb la possibilitat d'incloure persones que puguin afegir més fotografies i vídeos en aquest àlbum. Podem fer una animació en GIF, és un tipus d'imatge que passa les imatges molt ràpid una rere l'altra. Això serviria, per exemple, per fer un stop motion. En aquest cas no té massa sentit de fer-ho, per tant no ho farem. També podem fer un collage, que és una fotografia que uneix les 3 fotografies que tinc seleccionades en una sola. Fixeu-vos. Si apreto collage, ens ha creat amb les 3 fotografies un collage, una composició de 3, que després podrem retocar de diverses maneres i ja veurem com. A part de crear un collage, també podem fer una petita pel·lícula. Fixeu-vos. Les pel·lícules que es poden crear amb Google Fotos no accepten un número il·limitat de fotografies. Si no recordo malament, són 20 les fotografies que com a màxim es poden incloure en les pel·lícules. Quan vosaltres seleccioneu les fotografies i voleu crear una pel·lícula, us apareixen les fotografies llistades aquí a la banda dreta. Aquestes fotografies es poden ordenar a l'ordre que nosaltres vulguem, desplaçant-les amunt i avall, i podem escollir quant de temps volem que es vegin en aquesta pel·lícula. Si aquesta barra la deixem curta, aquesta fotografia passarà molt ràpid, i si la deixem llarga, aquesta fotografia es veurà durant molta estona. Nosaltres decidim quanta estona volem que es vegi cadascuna de les seves diapositives. Aquí baix de tot tenim la línia del temps total d'aquesta pel·lícula, de manera que quan nosaltres movem la barra, fixeu-vos que a baix
ens està movent també la barra per veure en quina proporció de tot el temps total de la pel·lícula ocupa aquesta fotografia en concret. Cada fotografia té diverses opcions també disponibles aquí a la banda dreta amb els 3 puntets, i aquestes opcions són, per una banda, afegir més fotografies, inserir clips. Per una altra, duplicar aquesta fotografia i, finalment, suprimir-la. També podem afegir més fotografies i vídeos amb aquest botó d'aquí baix, que aconseguiríem exactament el mateix que havíem aconseguit abans. I tenim 2 possibilitats més. En primer lloc, escollir si volem que hi hagi una música en aquesta pel·lícula o no. Amb aquesta nota musical, si fem un clic aquí, podem escollir si volem que sigui una pel·lícula sense música o si, per contra, volem que hi hagi un tema musical. Quan escollim un tema musical, ens apareixen diverses categories de músiques aquí dalt, que les podem passar amb aquesta fletxa d'aquí, i de cada categoria ens apareixen diverses opcions de música. Escollim la música que ens interessi més i ja està. No podem posar una música personalitzada. La llista de músiques és aquesta i és una llista tancada. No podem pujar cançons que tinguem en el nostre ordinador i fer que aquestes cançons formin part de la pel·lícula. Han de ser les músiques que apareixen aquí. I per últim, podem escollir si volem que la pel·lícula sigui en vertical, com està ara, o en paisatge, apaisatjada, com està ara. Quan la pel·lícula és en paisatge, les fotografies verticals apareixen alineades a l'esquerra. Quan ja haguem configurat la pel·lícula al nostre gust, només ens queda desar-la, fent clic en aquest botó d'aquí. Ens avisa que les pel·lícules tarden en fabricar-se, no obtenim la pel·lícula al moment, sinó que hem d'esperar uns minuts, a vegades hores, en què aquesta pel·lícula acabi de cuinar-se, acabi de fer-se. Per tant, no la podrem veure de seguida que estigui dissenyada, sinó que haurem d'esperar una estona. Farem clic a Desa i aquesta pel·lícula ens apareixerà en la data de la fotografia més recent que hi haguem posat, fotografia o vídeo més recent que hi haguem posat. Per tant, si en aquesta pel·lícula hi hem posat una fotografia d'ahir, la pel·lícula ens apareixerà en el grup de fotos d'ahir. Si aquesta pel·lícula conté una fotografia, la més recent és de fa 15 dies, doncs trobarem aquesta pel·lícula a la data de 15 dies enrere. Quan obrim una fotografia, no només seleccionar-la en aquest botó, sinó que fem un clic a dins de la fotografia, veurem que ens apareixen també diverses opcions de fer amb aquesta fotografia. Les opcions són, com sempre, molt semblants i ja n'hem vist la majoria. La primera és compartir, que no cal que l'expliquem, que ja ho hem vist. La segona és interessant i és editar. Fixeu-vos, editar ens permet editar aquesta fotografia en diverses coses. En primer lloc, li podem posar un filtre. Els filtres són tonalitats de colors diferents que li podem donar a la nostra fotografia. L'original sempre serà com el tenim. L'automàtic és un filtre que ell ens suggereix per millorar de manera automàtica la qualitat dels colors de la nostra fotografia. És un suggeriment que a vegades és encertat i a vegades no. Fixeu-vos que cada filtre té una intensitat i una paleta de colors diferents. Veieu? Podem escollir el filtre que més ens convingui i amb aquesta barra d'aquí podem seleccionar el tipus d'intensitat que té aquest filtre. També podem fer, a part d'escollir un filtre, podem modificar la llum, el color, la intensitat del color, la saturació del color i l'estil de fotografia, més polaritzat o menys polaritzat. Veieu? I finalment tenim l'opció de retallar la fotografia i de girar-la. Podem girar-la fent servir, veieu? Aquesta barra d'aquí. I també la podem retallar. Si només volem una part de la fotografia,
Exacte, podem retallar-la. Quan haguem acabat de retallar i girar en el nostre gust, simplement hem de fer clic a Fet. Si no volem retocar aquesta fotografia i volem restablir la fotografia tal com estava, farem clic a Restableix i tornem a la fotografia tal com estava. Aquest botó d'aquí ens serveix per girar-la de 90 graus a 90 graus i aquest botó d'aquí serveix per escollir la relació d'aspecte, si volem que sigui amb unes mides de 16:9, 4:3, 3:2, etc. Quan haguem acabat de retocar la fotografia, fem clic a Fet, i fem clic a Fet un altre cop i la fotografia ja ens ha quedat retocada com nosaltres la volíem. Aquesta opció d'aquí serveix per fer zoom, significa que podem ampliar la fotografia o reduir-la. Aquesta icona d'aquí és la informació de la fotografia i ens dona els detalls. Ens diu en quin dia i en quina data es va prendre aquesta fotografia o es va pujar a l'àlbum, no necessàriament a vegades és la data de creació, sinó la data en què la vam pujar. I si tingués una ubicació ens apareixeria aquí un mapa del lloc on s'ha pres aquesta fotografia. Tanquem aquesta informació. També tenim l'opció de l'estrella per marcar-les com a preferides i la paperera de reciclatge que serveix per suprimir-la. I finalment tenim els 3 puntets que ens donen més opcions, que són les mateixes d'abans, la presentació de diapositives, baixar la fotografia, baixar l'original i no la retocada, girar la fotografia a l'esquerra, afegir-la en un àlbum compartit o arxivar-la. Tot això és el que es pot fer amb la selecció de fotografies. Si volem incloure més fotografies en aquest en aquest núvol de fotos, en el nostre Google Fotos, podem fer-ho a través de Penja. Quan fem un clic a través de Penja ens demana si volem penjar fotografies des de l'ordinador o des del nostre Google Drive. Quan seleccionem ordinador, se'ns obre la finestra per anar a buscar les fotografies al nostre ordinador, seleccionar-les i pujar-les a través del botó Obre. Veieu? Quan pugem una fotografia ens apareix a l'esquerra la finestra d'informació i ens permet afegir-la directament a un àlbum no compartit o a un àlbum compartit. Si féssim un clic aquí, ens apareix la finestra per escollir l'àlbum on la volem desar, seleccionem l'àlbum o el creem de zero i fem els passos que hem fet abans. En el menú de l'esquerra, a part de tenir la pàgina principal de fotografies, tenim una pàgina molt interessant que es diu Explora. Explora és una pàgina que ens ha agrupat les fotografies que tenim en el nostre núvol amb diversos criteris utilitzant intel·ligència artificial. Per exemple, en primer lloc el que fa és detectar cares de persones i animals de companyies en les nostres fotos i ens permet accedir a les fotografies que la plataforma creu que hi apareixen aquestes persones. Per exemple, si fem un clic en la cara d'aquesta nena, ens sortiran totes les fotografies on a priori apareix aquesta nena. Algunes vegades s'equivoca, per exemple, aquesta nena no és la mateixa que aquesta i s'ha confós la màquina no és perfecta, però ens serveix per localitzar persones en diverses fotografies diferents. També podem afegir un nom per identificar aquesta persona i que sigui més senzilla buscar-la a través del seu nom en el buscador. També ens organitza les fotografies pel lloc on es van prendre. Totes les fotografies que es van fer a Barcelona apareixen aquí, totes les que es van fer a Sarrià aquí, totes les que es van fer a Istanbul aquí, etc. També ens apareixen agrupades per les coses que hi apareixen a les fotografies. Si apareixen postes de sol, coves, siluetes urbanes, monuments, llacs, castells, etc. Com veieu, això és una selecció d'unes quantes, però si volem veure totes les persones que apareixen a les fotografies o tots els llocs o totes les coses, hem de fer clic a l'apartat de Mostra-ho tot i aleshores ens apareixen exactament totes les categories que la plataforma ha elaborat per nosaltres de manera automàtica.
Finalment, a l'apartat de baix ens organitza les fotografies a partir de les seves propietats. Per exemple, aquí ens sortirien llistades totes les fotografies que nosaltres hem marcat com a preferides. Aquí les afegides fa poc. Aquí les animacions, les creacions que hem fet, o sigui, totes les animacions, tots els collages i totes les pel·lícules, o per separat, totes les animacions, només els collages o només les pel·lícules. Totes les fotografies que siguin captures de pantalla, totes les que siguin selfies, on apareguem nosaltres, tots els vídeos, únicament els vídeos, les fotos que són en moviment, les fotos que s'han pujat a través d'una aplicació que es diu Photoscan i les fotos i vídeos de 360 graus. Com podeu veure, aquí a la part esquerra també tenim més opcions. L'apartat de compartició ens apareixerien totes les fotos que han estat compartides amb nosaltres i les persones que les han compartit. Ens apareixerien també els llibres de fotos que hem elaborat, si és que n'hem elaborat algun. I fins i tot ens apareixen llibres de fotos elaborats que la plataforma ha elaborat per nosaltres i té a l'abast, té aquí preparats perquè els puguem comprar. També podem accedir a la llista de preferides, de fotos preferides a partir d'aquí. Aquí ens apareixen tota la llista d'àlbums que hem creat. Les utilitats serveixen per gestionar de manera massiva les fotografies, és massa complex, no ho farem, l'arxiu tampoc el farem, i la paperera, aquelles fotografies que hem eliminat, les trobarem a la paperera i des d'allà les podem suprimir definitivament o recuperar si el que volem és recuperar-les perquè ens hem equivocat i no les volíem desar, com per exemple aquesta. Seleccionem aquesta fotografia i podem o suprimir-la permanentment per sempre o restaurar-la, i quan fem un clic a restaurar aquesta fotografia apareix un altre cop en el seu lloc a la data en la que va ser presa, que va ser el 20 de març.